fem una presentació aquí a aquesta sala d'un escut de Patchwork. L'escut és un obsequi, això la Paquita ja us ho comentarà més bé, és un treball que han fet l'Associació de Puntaires i em sembla que és l'escut del poble, amb grans dimensions, i veurem allà, ja ens explicarà ella on anirà col·locat aquest escut, i és un escut doncs, que seguint tota la tècnica del Patchwork i també representa i explica la tradició doncs, de tèxtil, de cosir, de fer aquests treballs manuals. Hem entrega de l'escut de Sant Jaume que hem fet entre totes les puntaires. És, no sé ben bé les mides, si fa metro i mig per metro i mig, és molt gran, i és per col·locar-la aquí darrere. Aquí darrere, més o menys aquí al costat de la bandera. Doncs nosaltres, les puntaires, l'any passat ens van proposar des de l'Associació de les Comarques Gironines de poder fer la... que sigués una trobada general d'aquí de les comarques gironines, i com que aquest any era el 25 aniversari de la fira, doncs vam aprofitar, doncs així farem també la trobada general de les comarques. Com ha dit bé en Jordi, ja és la 19a trobada de puntaires i la 12a de patchwork. A data d'avui ja són unes 310 puntaires. Aquestes puntaires... 310. A data d'avui, eh? Aquestes puntaires venen arreu de pertot, principalment de Girona. Aquest any n'hi ha moltes de la província de Barcelona i també venen moltes de la Catalunya Nord. Entre Perpinyà, Ceret, Sant Ciprient, Bonpas... I, bueno, és una festa que tothom està molt content. Ho farem a la plaça, que perquè al centre cívic cada any hem hagut de tancar unes 240, però aquest any al dir que podíem fer-ho a la plaça, doncs hem donat màniga ampla. No hem tancat inscripcions. Com molt bé han dit en Jordi, doncs, hi haurà exposicions a l'església, al FIL, i aquí a l'Ajuntament, que sempre es fa, també es farà un concurs que hem triat una temàtica de, que fes 40x40, un producte de patchwork, tot és, serà exposició de patchwork, no sé si hi haurà alguna cosa de punta, perquè a les puntaires no tenim gaire res fet d'un any per l'altre, perquè és una cosa que costa molt i vas cada 2 o 3 anys sí que tens coses noves.